Avui ens posem el guant perquè anem cap a taller. Estem dins d'una Adria Supreme SX, d'un client que ens ha demanat fer una preparació per les seves necessitats. Si passem, us ho ensenyo tot. Cada cop més sou els clients que ens demaneu una gran autonomia elèctrica i en aquest vehicle hem aplicat tot el que hem pogut. Per començar, hem muntat una bateria de liti de 200 ampers sota la banqueta del copilot. Veieu que també el booster l'hem substituït. D'originari, els vehicles Adria venen amb un booster Shout de 25 ampers i l'hem canviat per l'Orion de Victron, que guanya 5 ampers i a més ens dona molta informació de la càrrega. Al ser tota la gamma Smart, permet connectar amb una aplicació mòbil aquests aparells i poder rebre informació de càrregues, descàrregues i moments que es troba la bateria. També hem posat un gran regulador solar. També veieu que és de la marca Victron i amb l'opció aquesta Smart, que també ens dona tota la informació que va rebent les plaques. Doncs això, tensions de càrrega, potències i de més. Sota l'arcó de la tarima hem instal·lat un inversor domètic d'ona pura que és capaç d'enviar corrent als endolls originals del vehicle. Com sabeu, generalment la majoria d'inversors es munten això, pròxim a les bateries, i teniu una toma on podeu connectar-vos quan esteu funcionant amb l'inversor en petits electrodomèstics. En aquest cas, el de domètic, el que permet és aprofitar tots els endolls que té la camper, és a dir, el del menjador, el de la cuina i el del dormitori, que funcionen directament amb aquest inversor. Això ho feu amb aquesta pantalla que teniu aquí. Aquí podeu connectar i desconnectar l'inversor. En el sostre d'aquesta camper hem optimitzat l'espai. Com veieu, a la part frontal té la claraboia XL, que ocupa gran part d'aquest espai lliure. Per tant, hem dedicat al màxim que hem pogut l'esplai de plaques solars. Aquí en veieu dues de 155 watts, és a dir, teniu més de 300 watts en aquest espai quadrat que queda molt ajustat entre la claraboia del menjador i la claraboia del dormitori. També veieu, a la vostra banda, el client ens ha portat una antena satelital Starlink, que l'hem instal·lat aquí i veureu després a l'interior del vehicle que hem deixat el cable passat perquè ell pugui muntar-se el seu router Wi-Fi i disposar d'internet quan estigui perdut per la muntanya. També a l'interior del lavabo hem substituït el lavabo de Tedford original del vehicle per un Clesana. Aquest és un lavabo que funciona amb bossetes. Ja veieu, aquí hi ha aquesta bossa que l'utilitzeu i quan tireu la cadena el que fa és comprimir la bossa i fer un sellat. És a dir, totes les deposicions queden embossades. I a la part inferior trobareu les restes. Fixeu-vos amb el sellat que fa. Totalment estanc.